que exigim al govern El primer que hem de dir és que el que nosaltres cerquem, no?, amb l'educació, entenem, és bàsicament, per una banda, habilitar a ciutadans i ciutadanes del futur i que aquestes persones es puguin emancipar per dur a terme una vida digna. Llavors, en aquests moments, a Catalunya, hi ha 200.000 persones, alumnes, no?, infants i adolescents, segons les dades del síndic, que això no es pot aconseguir, això no es garanteix. I no es garanteix perquè per a aquestes persones el sistema educatiu no està donant aquesta resposta perquè puguin portar en un futur aquesta habilitació i puguin ser ciutadans del futur i adults en el futur. Llavors mirem, i això, què passa? Per què és així, no? I la realitat és que, tot i que estem incorporats en les nostres legislacions i en les nostres, allò que diuen que s'obliguen els tractats internacionals, no?, a respectar i a dur a terme una educació inclusiva, a la pràctica no és així. I no és així perquè el sistema educatiu, el departament, les polítiques públiques no estan posant els recursos ni la cultura de la inclusió dintre de les aules. Al final, què és el que ens trobem? Ens trobem que això es tradueix en que les desigualtats d'origen que hauríem de corregir, no es corregeixen, s'amplifiquen i els privilegis que tenen uns encara són més potents i aquests privilegis van en contra del dret a l'educació de tot l'alumnat, no?, però amb un dret a l'educació sota el principi d'igualtat i no discriminació. Això, pels alumnes i les alumnes més vulnerabilitzades que tenim al nostre país i que tenen algun tipus de suport educatiu, no s'aconsegueix.